Bon dia, són 7:15 del matí i estic anant a l'hotel perquè està separat en dues parts i vaig al restaurant, al lloc on he d'esmorzar perquè tinc l'esmorzar inclòs. Després aniré a entrenar i acabaré d'arreglar-lo de la moto. Bé, doncs ja són més o menys les 2 de la tarda, he quedat a les 4 amb la noia de la moto, o sigui que he aprofitat per anar a fer un vol per aquí a l'illa i ara he anat a un lloc que té platges molt maques i estic aquí a un mirador que és super maco. Hi ha unes vistes guapíssimes, això està al sud de la illa de Phuket i res, i a la tarda no podré entrenar, però de fet estic molt cansat, o sigui que ja tampoc m'anirà malament, o sigui descansar ja m'anirà bé i demà aviam si puc anar a lo de les illes, ho he d'acabar de mirar. Ara el que tinc ganes és d'anar una mica a la platja, relaxar-me, menjar alguna cosa i després ja tornar cap allà per poder... aviam si puc tancar el tema aquest ja, de la moto que se us està fent pesat a vosaltres i se m'està fent pesat a mi. Doncs finalment he deixat la moto aquí al 7-Eleven, ja està amb totes les peces posades, no està arreglada i ara intentaré contactar, estic suant moltíssim, intentaré contactar amb la noia de la moto, amb la dona del que me la va llogar perquè m'ha dit que la vindrà a buscar i aprofitaré per anar amb ella i anirem fins a Patong, la ciutat on la vaig llogar i m'ha dit que em donarà una altra moto. He hagut de pagar 100 bahts perquè el pobre mecànic ha hagut de desmuntar-la i tornar-la a muntar i li ha tret temps, però bueno, no passa res. A prendre-s'ho amb optimisme i endavant. Ara he conegut uns nois aquí al camp d'entrenament, al Tiger Muay Thai, i m'han dit que demà van a fer una excursió a les Pipi, perquè no tenim classe, demà no hi ha entrenament. Aprofitaré i aniré amb ells, però abans vull mirar si hi ha alguna cosa més barata. O sigui, a les Pipi vull anar, vull aprofitar. Però he de mirar si hi ha alguna cosa més barata o no per poder anar fins allà, perquè són 1.900 bahts i és caríssim, vulguis o no és molt car. Bé, doncs finalment sembla que el tema de la moto s'ha solucionat. Ara mateix deuen ser 4:45 de la tarda i ja estic a Patong. M'han portat amb cotxe els llogaters de la primera moto. Hem carregat el seu cotxe a la moto perquè era una pick-up d'aquestes i tota la pesca. I res, ara m'han dit, vés aquí al nostre local, que hi ha una noia treballant, nosaltres hem d'anar a casa i et llogaran una altra moto. O sigui que res, ara suposo que aniré allà i em donaran una moto que finalment vagi bé i pugui acabar d'aprofitar els 3 dies que em queden. 3, 4, no sé exactament, he perdut el compte ja dels dies amb la tonteria aquesta. En fi. Bé, doncs per fi puc dir que tinc una moto al preu que la vaig pagar. El preu que la vaig pagar no, perquè vaig pagar-ne, em sembla que eren 1.050 bahts i després vaig ficar-ne 400 més per llogar una moto 2 dies i 100 per la reparació de la primera. Però bueno, ara ja tinc aquesta i va força bé. Ara l'he estat provant, va molt bé i res. Aviam a donar voltes i descobrir més la illa, que aquests dies no ho he pogut fer. Bé, doncs són les 2 de la nit, he estat aquí a la recepció de l'hotel fent un examen perquè estudio un màster online i havia de fer exàmens ara, al mig del juliol, i res, encara me'n queden uns quants per fer demà perquè són de 3 assignatures dels que he de fer i, bé, suposo que després d'anar a les illes ho podré arreglar i ho podré acabar, ja es veurà. En fi, demà m'he de llevar sobre les 8 més o menys, em sembla, perquè a les 8 i mitja és quan surt el ferri i espero que em faci un molt bon dia, perquè a les illes amb núvols ja sabem que no
no són gaire maques. Vinga, bona nit.